En José és un dels 67.000 usuaris del Servei de Teleassistència de Barcelona. Tot i els seus 87 anys, continua sent una persona molt activa. Ara, amb aquest nou dispositiu de teleassistència mòbil, el TAM, pot sortir al carrer de forma autònoma, ja que en cas d'emergència podria activar-lo i ser localitzat ràpidament gràcies a la geolocalització. Servicio de Teleassistencia Municipal, buenos días, señor José, soy Pablo. Buenos días, Pablo. Cuando salgo de casa me lo pongo para ir más seguro y voy paseando como si fuera acompañado. Un segon dispositiu mòbil, l'anomenat LOPE, permet que persones que pateixen pèrdues cognitives puguin sortir al carrer de manera autònoma, sense por a desorientar-se en algun moment. Gràcies als detectors de fum i gas que preveuen possibles accidents majors, la Felicitat, de 93 anys i que viu sola a casa seva, pot cuinar sense por. Al poner las concretas saltó un poco de eso y saltaron las dos veces, fue lo mismo, ¿eh? Pero no, ni humo ni nada enseguida. Digo, no, no, si no me pasa nada, no. Servicio de Teleasistencia, buenos días, Felicitat. Hola. Buenos días. Hi ha usuaris que opten per instal·lar altres dispositius perifèrics, com ara el d'obertura de porta, que permet controlar la inactivitat de la persona, o bé el de passivitat, un dispositiu que alerta de l'absència de moviment de la persona durant un temps determinat. Actualment, el servei de teleassistència, que dona cobertura tot l'any les 24 hores del dia, és més complet gràcies a tot aquest conjunt de dispositius tecnològics. Des de sempre, des del Servei de Teleassistència Municipal, ha estat sempre adaptar la tecnologia a les necessitats que tenen les persones grans a casa seva i incorporar-la de forma que el que faciliti sigui major seguretat i més autonomia a les seves vides. L'Easy Tablet va un pas més enllà. A través d'aquest dispositiu, persones com la Rosa Maria poden, des de comunicar-se amb altres cuidadors i usuaris en situació de dependència, com jugar i fer exercicis mentals. És un poc un desafío, no? A veure, qui pot més, si la tablet o la persona que la maneja. No? A vegades no me gusta i la guardo perquè no puedo. Y si no, y otras veces, pues sí, digo, bueno, vamos, a ver qué pasa. Tot i que de moment aquest servei està en fase de proves, l'Easy Tablet està pensada principalment per millorar les relacions entre les persones cuidadores que es troben en situació d'aïllament. En definitiva, la intenció d'aquests progressos és que de mica en mica la tecnologia sigui utilitzada també per les persones grans, per tal de millorar així la seva qualitat de vida.